Som un moviment de persones que denunciem les causes de la injustícia global i promovem les alternatives de l'economia social i solidària. Les nostres campanyes Roba Neta, Electrònica Justa i Banca Armada són pilars en aquest procés de canvi i un any més hem treballat perquè siguin una eina que possibiliti a la ciutadania informar-se i actuar com a agents de canvi per lluitar contra les vulneracions de drets humans en les cadenes de subministrament globals que afecten el sud global i treballen en xarxa per incidir políticament. Hem commemorat el 10è aniversari de l'esfondrament de l'edifici Rana Plaza a Bangladesh i hem celebrat la 8a edició del Mobile Social Congress. Hem analitzat l'impacte específic sobre la vida de les dones de l'acaparament de terres a Guatemala, les condicions laborals al sector tèxtil del Marroc i a les fàbriques d'electrònica filipines publicant un informe transversal. Hem donat a conèixer els impactes mediambientals i socials de la generació de residus tèxtils i electrònics i promogut alternatives per la seva prevenció i per consumir de manera més crítica. Hem traduït i difós recerques desenvolupades per altres entitats sobre els impactes ecològics i sobre els drets humans dins de la indústria de la moda ràpida i de la producció de les bateries elèctriques. Hem mobilitzat a la ciutadania per denunciar vulneracions de drets humans i ambientals, animant el voluntariat i activisme a participar activament a fires i festivals i accions d'incidència política. De Tarragona i Sitges ha continuat representant Setem i organitzant activitats als seus territoris. Aquest any hem arrencat els camps de solidaritat de nou, oferint la possibilitat de visitar 4 projectes i enviant finalment 2 grups, un a Mèxic i un a Brasil. La formació prèvia ha inclòs nous temes com el privilegi blanc o jocs per fomentar el treball en equip i més de la meitat de les persones participants s'han implicat en accions de sensibilització posteriorment. Hem donat formació a diverses universitats i a centres de formació professional i hem continuat treballant amb escoles, instituts i altres espais amb tallers, cinefòrums i exposicions amb el suport de les 26 talleristes i 14 dinamitzadores que formen part de la Borsa de Setem Catalunya a les 4 províncies de Catalunya. Hem ampliat el catàleg de serveis amb el Black Tour i 2 noves exposicions. La primera, Treball, Drets i Dignitat en clau feminista amb els continguts de l'estudi transversal. La segona, Negoci a les fronteres, militarització dels espais migratoris. Hem dut a terme les primeres curses escolars contra els residus a Catalunya, una iniciativa de Raise Against Waste que porta anys implementant-se en diverses escoles de països com Holanda, Alemanya i França. Un projecte escolar enfocat a la reducció, la reutilització, la reparació i el reciclatge de residus tèxtils o electrònics, on l'alumnat de 5è i 6è de primària impulsa una campanya de sensibilització i prevenció de residus al seu entorn proper. A través d'activitats com tallers de reparació, mercats d'intercanvi i accions de sensibilització, l'alumnat aprèn sobre els impactes socials i ambientals associats a aquests residus i alternatives més justes per al planeta i les persones. La incidència empresarial i política ha continuat sent un dels eixos de treball de Setem per aconseguir legislatius que permetin regular els impactes en drets humans i ambientals de l'activitat de les empreses. El 2023 hem participat de diversos processos per la creació de noves lleis o regulacions a través de les plataformes de les quals formem part. La compra pública socialment responsable és un dels punts claus d'aquesta incidència cap a les administracions per aconseguir que les grans compradores, les administracions públiques, estableixin clàusules per garantir la justícia global a les seves compres. Cada any,
Representants de la campanya Banca Armada van denunciar les juntes d'accionistes dels principals bancs espanyols, CaixaBank, BBVA, Sabadell i Santander, la seva vinculació amb el finançament de producció d'armes i militarització de fronteres. Des de l'abril de 2023 s'ha establert la coordinació de l'entitat a fi de poder facilitar processos estratègics. La posada en marxa d'aquests processos s'ha estat fent des de la perspectiva de la governança democràtica amb la complexa i enriquidora tasca de promoure espais i processos de presa de decisions on totes les veus tinguin cabuda i es sentin representades des de les aportacions dels feminismes i la perspectiva de les cures. Durant el 2023, un grup motor ha identificat l'estructura i les fases del procés de reparació amb la cooperativa Fil a l'Agulla.